Castelló a cantar el trinquet del dia 20 a les 6 de la vesprada. La flor de la farina, de la flor de la farina. Jo vos convide i vos anime a vindre al trinquet de Castelló, a la partida de festes de la Madalena. Serà una grandíssima festa de la pilota aquest dia i bueno, també vos puc dir que és la meva última partida com a professional al trinquet de Castelló. Pepe Tala del Morquí, Animem a tots els aficionats a que vinguin a la partida de Madalena. flor de la farina. Anar a Castelló és com anar a casa. M'encantaria que vingueu a acompanyar-me i a disfrutar d'una vesprada de pilota magnífica. La qüestió és apoyar-los de nosaltres. El Club Pilotari Castelló, que posarà en marxa este inici de festes de Setmana de la Magdalena, concretament en la jornada del dilluns, bueno, pues aquesta festa ja que s'ha convertit aquest dia que tenim la partida professional en el trinquet de Castelló, que n'hi ha moltes activitats de les que ara parlarem, però que, bueno, de passo també ho reivindiquem, ens agradaria que n'hi haguera més trinquet, però clar, fa falta que aquells aficionats s'involucren més i sobretot que molta més gent conega el que és el món de la pilota, i és el que volem fer des de la tribuna i estem fent esta temporada. Han tingut ja diverses oportunitats de conèixer un poc més la pilota, les partides, el món professional, el món didàctic, que també cal destacar, perquè si no se practica entre xiquets i si no s'aficiona als menuts a aquest esport, va ser difícil que se pugui arribar a un escalafó més alt. Així que avui és un dia especial per a nosaltres, perquè parlem de pilota, i quan parlem de pilota, en primer lloc saludem a la gent del Club Pilotari Castelló. Està Lluís Ramos. Lluís, bona nit, benvingut. Bona nit. Ja ho teniu tot a punt per al pròxim dilluns, per la vesprada? Així és, portem ja diversos mesos treballant el Patronat d'Esports per a organitzar el que seran els actes de Madalena, i com vam explicar l'altra vegada, tenim les activitats del dilluns i les del dimecres, que seran al carrer Gràcia. I això estem, treballant-lo, i ara te contarem un poquet les activitats que hem programat, amb molt d'esforç i amb molta il·lusió. Per cert, que hem vist a l'inici un vídeo molt bonic que heu fet des del club, promocionant el que serà la partida del dimarts del dilluns, i els actes del dilluns. Així és, el company del Club Pilotari Castelló, Ferran Puig, també Alberto Gómez, també ha editat un vídeo més complet, en els vídeos que li ha anat passant, i el que intentem en aquest vídeo és deixar a veure el que se va a encontrar l'espectador que vingui el dilluns de Madalena. Va encontrar sentiments, va encontrar cultura. Per què va encontrar cultura? Perquè va vindre Pep Jiménez Botifarra. És un cantant referent a nivell valencià, en el panorama valencià, i després un reconeixement a Dani de Benavites i una partida de pilota. Això més o menys és el que hem intentat deixar veure en el vídeo, aquesta gran festa de la pilota. Manolo, bona nit, benvingut, com estàs? Està tot preparat, la partida, tenim el xiquet de Borriol a punt, disfrutarem de la partida professional o què? Sí, jo crec que sí. En primer lloc, dir que el Pablo seguís encara en aquest nivell ascendent referent al seu nivell de joc, o sigui que està en una situació molt bona. I davant, tot i que va tindre un genovès que també es comença a retrobar-se en un moment de forma extraordinari, junt al Dani, que lògicament, com és l'últim dia que jugarà com a professional a Castelló, jo penso que ho donarà tot, i jo penso que estem davant d'una extraordinària partida de pilota. De la que disfrutarem. Avui ens acompanya, és un plaer, és el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Castelló, Enric Porcar. Enric, bona nit, benvingut. Bona nit. I gràcies perquè a més tu en el món de la pilota tens molt que veure, tens molt a veure en el món del Club Pilotari Castelló. Imagina que també, dins de la setmana de festes de Madalena, poder disfrutar d'una jornada de pilota, bueno, jo crec, vos agrada a tot el món, sobretot aquells que sentiu la pilota. Bé, en primer lloc dir-vos que és un plaer estar així, poder parlar de pilota sempre és un goig, no? I bueno, m'heu dit que vinguera, si estem. Teniu un plató fantàstic, jo he de dir que tinc un cor albinegre, però així estem perquè no n'hi ha que perdre cap oportunitat per a parlar de pilota. I sí, evidentment... Del Castelló no te vaig a preguntar avui, així que tranquil. Ja se'n parlarà i n'hi haurà moments. Avui volem parlar de pilota. De pilota, i això és important, trobar moments per parlar de pilota. Perquè estem parlant del nostre esport per excel·lència i d'un esport que evidentment ha tingut una època difícil, però que a poc a poc, a partir de l'esforç de molta gent, sobretot de la gent de base, de mestres i de clubs com el Club Pilotari Castelló,
està començant a veure la llum, diguem-ho així. I concretament per aquestes festes de la Madalena s'han preparat, sobretot el dilluns, una jornada, una vesprada fantàstica. I quan les coses se fan des del cor, quan les coses se fan en il·lusió i en ganes, ixen perles tan boniques com les que viurem el dilluns 20 al Trinquet de Castelló. Per què és tan bonico? Doncs perquè s'ajunta, a part de tota la il·lusió del club que se vol, que tota la gent del club en què tu dius que ve, i Lluís, Manolito i tota la gent porten molt de temps treballant, portem, com ha dit Lluís, a Pep Gimeno Botifarra, que és un referent en la música tradicional valenciana, que va portar a moltíssima gent, ho sabem, a escoltar-lo, i a més combinem aquestes dues modalitats, el que és la música tradicional en l'esport tradicional valencià com és la pilota. Per tant, una vesprada fantàstica. Si li sumes això, a més Pep, ho veiem en el vídeo, Pep diu que vindre a Castelló és com vindre a casa, perquè ha vingut en els últims anys diverses vegades i ell, sempre que ha vingut, se n'ha anat pagadíssim, perquè a Castelló la gent el vol molt, la veritat, vol molt. I després tenim el tema de la partida de pilota. La partida de pilota, que en Castelló tenim la sort de que cada partida que muntem, que organitzem, mos és espectacular. És veritat. I a més tindrem bon horatge. Tindrem bon horatge, esperem que sí, que el que tenia que ploure que ja ha plogut. Però bueno, al Trinquet no hi hauria problema encara així. Però a Castelló és veritat, hem tingut sort, hem tingut partides espectaculars. I Dani ha sigut protagonista en moltes d'elles, perquè Dani, a partir de la seva vinculació en els estudis a Castelló, ha fet molta relació amb la gent del club i ha vingut a jugar moltes vegades a Castelló. Si li sumes que està Pablo, el nostre Pablo, ja podem dir... Fa unes setmanes el teníem així. Correcte, que molestimem en locura, que és el jugador de Castelló per excel·lència, i tenim a Genovès, segon, juntament amb Jesús, Bueno i Castell, doncs fan una partida fantàstica, que a més tindrem el Trinquet, estem segurs ja, però ple de gom a gom, i per tant, si algú té algun dubte, l'animem a que vingui per a gaudir d'una jornada espectacularment plena d'emocions i molt bonica. Jo el que sempre recomano, i ho hem parlat amb Manolo i Lluís altres vegades, que la gent que conegui la pilota, perquè crec que el desconeixement és el que fa que a vegades no vagi més en aquest esport. El no saber realment el que és aquest esport, com se juga, les sensacions que te deixa una partida de pilota. La pilota enamora, la pilota enganxa. La pilota és un joc que ficat a jugar costa, perquè és un joc que es juga directament en les mans, és complicat, la coordinació culo-manual, això ho hem parlat moltes vegades amb Lluís, és molt complexa, però anar a disfrutar i quan aprens a jugar un poquet t'enganxes, nosaltres ens vam convertir en uns friquis perquè xalàvem de tal manera que no hi havia qui mos tragués del Trinquet en aquell temps, al Trinquet de Castàlia, se mos feien les tantes de la matina. Sí, a més, en el club, a més, esteu el passat que encara és present, Manolo, però vull dir, està de la primera etapa del club i després la refundació, la gent jove ja del club del que tu, vas espentar a muntó, això està clar, no, Enric? Així és, érem una colla de joves que veníem a Castelló i que veiem la pilota prou morta, encara existia gent que jugava, és cert, però vam dir que valia la pena que férem una empenta, i érem mestres, sobretot, mestres i amics de mestres, que vam agarrar el club i bé, ara mateixa he de dir que estic molt content de com s'està portant el club des que ho ha agarrat. No, per cert, tenim a l'única presidenta de tots els clubs de pilota del territori valencià. L'altre dia va haver una partida bonica en Pelayo. En Pelayo, sí senyor, sí. Va ser un èxit. Manolito i Lluís també i jo som molt reivindicatius en el tema de la dona, la presència de la dona en la pilota, tant en les partides de professionals com en el joc en si. Manolo, diu dues coses. Que n'hi ha que entendre que ha canviat la mentalitat que no és agrària, n'hi ha que antigament el llauraor, l'horari pel que acabava la seva jornada al Trinquet, n'hi ha que pensar que ara estem en una societat diferent. I després en el tema de les dones, vull dir, són dos factors que també el Trinquet té que manejar i valorar. La pilota, com tot en la vida, ha evolucionat i el bo és que s'ha quedat en les parts més positives, crec jo. Perquè la pilota té uns valors, com és la honestedat, que tan important i que tant se reivindica en el món del futbol, en el món de l'esport, la honestedat, els valors de l'esport, i això ho té la pilota. La pilota, això ho hem parlat moltes vegades, el jutge, el que és l'àrbit, és l'home bo. La paraula del jugador, tot el món té clar que no mai va mentir, no mai. Per què? Perquè és un valor intrínsec dels jugadors de pilota el fet de ser honestos. I això és un valor que n'hi ha que reivindicar com a valor propi d'un esport com és la pilota, que és valenciana. Bueno, serà una festa, tindrà possibilitat d'anar al Trinquet o està a tope, Manolo? Tenim una molt bona previsió de que vingui gent, sobretot també perquè en aquest intent que estem fent de començar, o sigui, de donar-li continuïtat a aquesta nova etapa,
a la que jo agraïsc que la gent jove m'hagi d'alguna forma recuperat, per almenys m'ha recobrat una altra vegada la il·lusió de fer coses, tot i que sempre he fet alguna cosa, no? I per a mi el que jo destacaria seria el món intel·lectual de la ciutat. Nosaltres, si precisament hem volgut ficar al Botifarra per encetar el tema de la vesprada en la partida de pilota, ha sigut també perquè tenim un sector intel·lectual a la nostra ciutat, músics, artistes, pintors, escriptors, poetes, etc., que també d'alguna forma ens fa falta per a que el nostre esport tiri endavant i formi part de la nostra tradició i de la nostra cultura popular. I jo assenyalaria fonamentalment aquest aspecte. Nosaltres això sí que ho hem treballat prou, per tant, a més dels professors i de xiquets, que anem a tindre molts professors i xiquets d'educació física, el món també intel·lectual també serà present a aquestes partides. A més també ja tenim confirmacions d'algunes autoritats importants des de la Generalitat i jo crec que és un valor afegit. O sigui, d'alguna forma volem que la partida sigui el nostre escaparate per poder començar... Reivindicatiu per a l'esport, no? Efectivament, per poder començar aquesta nova etapa, que estem elaborant un projecte que d'això te pot parlar perfectament Lluís, que és la persona que està encarregat d'elaborar el projecte. En Madalena, la millor manera de fer visible la pilota és fent aquesta partida, Enric. Sí, és fent aquesta partida... Perquè, primer, n'hi ha un fet, i és en tots els llocs. Correcte. Té una repercussió, perquè està dins del programa de festes i ja és important, perquè el programa de festes aplega molta gent i després té un ressò dins d'aquest programa de festes. És important, quan ho vol reivindicar, sobretot, deixar-se notar, que el vegin, que sàpiguen que existís. N'hi ha que dir que hem seguit la tradició. La partida de Madalena sempre s'ha fet el dilluns i això ho hem mantingut la tradició. Però més enllà de que és important que estigui en Madalena, que això no tenim cap dubte, inclús el fet de també, des del primer moment que vam entrar vam tindre clar que hi havia que fer una partida al carrer, n'hi ha que ser constant. Hem de deixar de ser una cosa puntual de Madalena, una cosa folclòrica, ha de ser una continuïtat, i això s'està fent molt bé des del club. Vull dir, pràcticament cada mes i mig n'hi ha alguna cosa al carrer Gràcia, al carrer Sarau, als voltants, al carrer Ausiàs Marc. Hi ha una sèrie de carrers que són idonis per jugar a raspall, per jugar a galotxa, i al final la gent va acostumant-se. Està normalitzant, s'està normativitzant el fet de que se juga a pilota al carrer. I la gent va passant pel carrer Major i va veient que se juga a pilota. I evidentment hi ha que anar portant més partides de professionals, hi ha que portar... Però ahir també tenim un pes molt important també per a normalitzar els mitjans de comunicació. Per tant, t'agraïm i vos agraïm a Televisió de Castelló que ho tingueu tant en compte i que avui hagueu estat i que estiguem així avui parlant d'això. Sí, perquè aquest matí cal recordar que s'ha fet la presentació de la partida i que a més de la partida professional de la que hem parlat i que després sí que en parlarem, recordem que la festa de la pilota té continuïtat el dimarts, que venen els jovens, els que venen per darrere apretant a jugar a pilota, no? Sí, cal dir-lo, esta setmana s'ha iniciat, en el dissabte que vam fer l'encontre d'escoles municipals, s'ha iniciat el que serà, diguem-ne que l'època que més s'ha jugat a pilota en Castelló. Durant aquesta setmana, els diferents centres de Castelló estan dins del programa Pilota a l'Escola, que fem activitats al Trinquet i al carrer. Virgínia, del Bernat Artola, portarà tota l'escola, una escola que tenim així davant de l'escola provincial, portarà tota l'escola, vol dir més de 300 xiquets, al carrer Gràcia, al centre de Castelló. Farem 3 pistes i el Club Pilotari Castelló... Això serà dimarts per la vesprada? No, això serà este divendres. Este divendres? Este divendres de 7. Abans de festes? Sí, les jornades prèvies. El que te volia explicar és que les jornades prèvies a Madalena, diguem-ne que n'hi ha molt de moviment. Aquest moviment naix de les escoles. Dins de la federació, que està potenciant el programa que es diu programa Pilota a l'Escola, n'hi ha molta activitat. I després, el dimecres de Madalena, sí que anem al carrer Gràcia des del club. Què anem a fer? Dimecres? Dimecres, no dimarts. Dos esdeveniments importantíssims. És el tercer encontre de centres de rehabilitació de persones amb malaltia mental. Això el Club Pilotari Castelló, el Patronat d'Esports i el CRIS de la Creu Roja de Castelló són els que estem dinamitzant este arte. Han confirmat centres de València, centres de Massamagrell, també venien els de Vallduxó. Per tant, tenim una activitat interessant aquest dia i després, per a donar colofó, farem una partida d'exhibició del Club Pilotari Castelló com tradicionalment estem fent, que Enric també el tindrem com a jugador. Però saps que un altre dia ho comentàvem en ell, que n'hi ha molta gent que ve de la docència i molta gent d'educació física, de la rama
de l'esport, que vos heu posat en el món de la pilota per aspectar una miqueta, no? Per ahí pot eixir la eixida per a potenciar la pilota, per ahí pot vindre, sobretot per anar al camí de la formació i de que se pugui enganxar més gent al món de la pilota, que no se tallen les generacions, que n'hi hagi una continuïtat. És bàsic, l'escola és bàsica. L'escola és qui de fet ha mantingut la pilota i ha permès que tant mestres com xiquets i xiquetes vagin jugant i vagin aprenent a pilota. Però jo crec que el que li falta a la pilota, l'empenta, és que hi hagi una major presència en els mitjans de comunicació. Al final, el que no se veu no existeix. I el fet de donar visibilitat, el fet de veure partides, el fet de donar-hi prestigi a aquest esport és el que acabarà de donar-hi l'impuls. Al final, molts xiquets fan futbol o fan bàsquet o fan algun esport de masses pel fet que el veuen constantment en televisió. La pilota s'ha de veure, i a nivell del territori valencià, la nova televisió autonòmica i les televisions locals han de fer-li el cas que se mereix, que al final estem parlant d'un esport fantàstic en tots els sentits. Mireu el País Basc, si ho va tindre clar i si ha apostat per la pilota basca. Quan la pilota basca, a mi m'agrada, però, vamos, és molt més divertida, és molt més jugadora, molt més vistosa la pilota valenciana, però moltíssim més. I per tant, si nosaltres no valorem la nostra, malament anem sense esperar que vinguin de fora. Sí, si no nosaltres no li tirem una maneta i espentem i estem ahí, és complicat, i sobretot quan hi ha una competència molt gran en el món de l'esport i sobretot en el món de l'esport espectacle hi ha una competència en aquest país i en altres que el futbol arrasa moltíssim i ahí n'hi ha que estar peleant moltíssim, Lluís, n'hi ha que apretar molt, Sí, evidentment. N'hi ha que, diguem-ne, que animar a la gent, la pilota, com hem comentat abans, cal que se normalitzi, això vol dir que la gent de la cultura, tota la societat, té que involucrar-se. Això vol dir que quan venim als mitjans de comunicació, un pilotari pot parlar de pilota, quan fem qualsevol activitat, diguem-ne que la pilota deu estar present. Sí, està bé. N'hi ha que, el mateix que deia Enric, que n'hi ha que deixar-se notar, n'hi ha que deixar-se veure i que tingui... I les institucions han d'estar ahí també, vull dir, al final, si no existirà activitat, seria difícil que se potenciar la pilota. Si no hi hagués un club que tira del carro i que té gent capacitada i en ganes de treballar, seria complicat que les institucions poguessin impulsar-ho, perquè al final, si no existís una base, és complicat. Però imagina que en tot el que se fa ara, que explicava ell del trinquet, de la pilota a l'escola, i ahir l'Ajuntament no té més remei que involucrar-se. No té més remei, no, i és un plaer, en aquest sentit, t'ho asseguro. No, però és un deure, Però, de fet, ara mateix estem a punt de treure el tema de les parets mòbils, els rebotets, per a poder partir el trinquet en dos i que se pugui jugar xiquets, perquè clar, el trinquet és enorme. Per jugar xiquets o aficionats que acaben de començar és molt complicat, perquè és molt gran el trinquet. N'hi ha que tindre molt bona mà. I ara hem construït, des del Patronat d'Esports, uns rebotets, que a més, Lluís està enamorat perquè són una passada, perquè són desmuntables, pugen soles, baixen, per poder jugar i poder partir el trinquet en dos. I també hem fet una cosa que era important per a Castelló, i és uns frares... Sí, mos ho va contar. Ho va contar ja? Sí, però contau, perquè tots no ho hauran vist. A Castelló hi ha una modalitat que és pròpia de Castelló, que és una modalitat de joc indirecte, que són els frares, i que se juguen 3 parets, i en els cantons, diguem, hi ha 2 bisells que se diuen frares i que li donen molt d'espectacle i molta incertesa a lo que seria el joc. I com que al trinquet no, a la zona del Sindical hi ha 3 frontons que tenen 3 parets, venia perfecte poder tindre ahí uns bisells per poder, recuperar una modalitat que a Castelló, que les comarques del nord del territori valencià és molt important, i de fet és la més pròpia valenciana com a modalitat de joc indirecte, i a Castelló calia tindre la possibilitat de poder jugar i fer algun campionatet, i Lluís està encantadíssim, i mos han també felicitat des de la Federació de Pilota. I a part d'això, hi ha un deute, que veurem si se pot fer enguany o l'any que ve, en el club de pilota, i és el frontó valencià. Ahí tenim una sèrie de frontonets, però el frontó valencià com a tal en rebot darrere i en les mesures que toquen el tenim en Castàlia. I quan se va tirar en terra el trinquet i el frontó per a fer les pistes de pàdel, se va prometre en el seu moment que se faria un frontó. Això no s'ha fet encara. Per tant, hi ha un deute en el club i en la ciutat. I que, a més, enguany la Conselleria d'Educació, Cultura, Investigació i Esports, concretament la Direcció General d'Esports, treu una subvenció per a creació d'instal·lacions de pilota. Trinquets, frontons, i volem agarrar-nos ahir per a veure si poguem fer este frontó valencià davant justet del trinquet. Per tant, tindríem ahir tota la zona de pilota. Tota la zona de pilota en la mateixa ubicació per
per a que els disfruten d'aquest esport. Bueno, tornem a la partida del dilluns. Manolo, quines expectatives tens tu d'aquesta partida? Bueno, jo en principi sí que volia agrair, no? O sigui, el treballar en aquesta gent, la veritat és que dona gust, no? Jo, si ha despertat la meva il·lusió, ha sigut per això, no? Perquè el veure que, com si diguem, pràcticament podria ser els meus fills, no? Els que estan tirant endavant un projecte que vam començar fa tants anys i de la forma que ho estan fent, perquè ells són professors, són persones que estan ahí davant, al costat dels xiquets. Avui mateix teníem una xiquilleria allí espectacular, o sigui, a mi me caia la bava, no? Perquè jo no m'havia vist tants xiquets amb trinquet. La pilota passa per ahí, eh? Efectivament. La pilota passa per ahí o malament. Ho dic jo perquè tot el que és la tasca que han fet ha sigut una tasca per a mi importantíssima, no? I a més d'això, clar, jo estic veient ja la imatge del trinquet, no? La imatge del trinquet on el nostre espectacle, a més del que oferim, el nostre color va ser el color dels xiquets i de les xiquetes de Castelló, on aquest xicot de reconeixement que li anem a fer a Dani va ser protagonista, perquè ells passaran tots... Dani acaba enguany i aquesta serà la seva última partida en Castelló. I anem a cridar a tots els xiquets de les escoles que van a vindre uniformats per a que Dani també es doni un detallet, i jo crec que per mi el més bonic de la partida jo crec que serà la imatge dels xiquets i les xiquetes de Castelló. Més per damunt que la partida, però tu saps que també n'hi ha gent que va veure la partida, Hi ha gent que va veure la partida. Estiguen per a mi, per la partida sí que se presenta com un espectacle. He tingut la sort, com havia dit abans Enric, fins ara de gaudir de bones partides, perquè a vegades les partides se fan molt fredes, se fan molt llargues o se fan molt curtes, no? I nosaltres hem tingut la sort de les partides han anat prou igualades fins ara i han estat prou divertides, no? Enguany jo crec que promet molt perquè n'hi ha molts... Primer, el factor gent va ser importantíssim i després el factor també d'aquest genovès que vol retrobar-se en el seu joc i ser Dani que vol quedar bé l'últim dia que jugarà, no? I ser Pablo en aquesta trajecció ascendent que té, no? I la il·lusió a més i l'ajuda dels companys de Jesús, que és un bon professional, i bueno, que és la seva parella ideal. O sigui, jo crec que... Pablo li portarà molts amics al trinquet, no? Per supost. I jo crec que l'espectacle està servit. De fet, molta gent, jo vinc un poc també del món de la música, no? I el fet de portar el Pepe el Botifarra, a la gent, jo vinc del món de les corals, i per a la gent ja és un atractiu el fet d'ser... O sigui, de fet, quan vam fer algunes campanyes d'ell en els trinquets, moltíssima gent que mai s'havia acostat a un trinquet aprofitava per a veure el Pepe el Botifarra i veure la partida. Correcte. I aquest és el nostre objectiu, que la gent conegui, és el que deia també abans, o sigui, ho visualitzem la pilota o realment va ser difícil tirar-la endavant. Manol, primer l'actuació i després la partida, no? Sí, primer fem la... A més, anem molt rigorosos i molt estrictes en l'horari, perquè a l'haver tanta d'això, a vegades la gent un poc estava preocupada l'any passat que se va allargar un poquet i tal. Anem a ser rigorosos. De fet, tenim un contracte d'hora i mitja en Pepe el Botifarra i anem a dir-li que va fer 50 minuts d'actuació, a les 6 de l'espre començarà, de forma que a les 7, o sigui, n'hi haurà 10 minuts de protocol i d'entrega de premis i regals i tal, i a les 7 començarà la partida, per tal de que la gent, és que la gent del trinquet és diferent a la gent que va a vindre, o sigui, l'aficionat del trinquet també tenim que respectar el que és el que va tots els dies, i este és un poquet més rigorós, no? Clar, nosaltres estem un poquet més de festa, perquè... El que vol veure la partida vol que es comença ara. Efectivament, a nosaltres ens donarà un poquet més igual, no? Però la gent... serà complicat que el Pep duri només 50 minuts, Ahir la gent estarà molt a gust, Això hi haurà que mesurar això. Complicat que se compleixin els horaris. Bueno, l'important és que s'hi disfruta, no? I que la pilota sigui visible i que sigui també el dimecres i, bueno, pues que continueu creixent, no? Jo imagino que aquesta partida, Lluís, i estos dies també vos donen una espenta moral a vosaltres per a seguir treballant. Sí, portem treballant molt de temps. Però el fet de poder alcançar, bueno, tenim la partida, tenim aquest reconeixement, carreguem bateries de cara al futur. Sí, com comentàvem abans, el que estem treballant és per un projecte. El Club Pilotari Castelló vol ser un referent a nivell autonòmic, per tant, n'hi ha molt de treball darrere. Això no és només fer una partida, no només és fer un poc de cultura, sinó que n'hi ha que recuperar les modalitats típiques de Castelló, com són el rebot i el frare. En això, paral·lelament, estem treballant en la Federació de Pilota,
n'hi ha que aproximar-se a la gent de la cultura, com hem destacat, i sobretot als mestres d'educació física, que són els que van a transmitir els esports i concretament el nostre esport, que és la pilota valenciana. Pues ja sabeu vostès, arriba Madalena, arriba la pilota, així que toca disfrutar primer el dilluns en el Trinquet i després el dimecres en les carreres habituals, en el carrer a Sarau, en la zona que habitualment pel costat de la Casa Escaragols, habitualment allí és on es juguen totes les partides, així que toca disfrutar. Enric Porcar, regidor de l'Ajuntament de Castelló, ha estat un plaer que ens acompanyes per a parlar de pilota, que és una de les teues passions, perquè a més avui volim que parlares de pilota i que estigueres relaxat. Que No parlant de saps- pilota se'n van els problemes No una sé com te miqueta. m'agraïs, que poder parlar de coses que ho xale d'esta manera, a més, la pilota sempre dona alegries, com a mínim últimament. I molt bé. I que augmenten les partides, a veure si A veure, pot a veure. haver més futur. Moltes gràcies. Nosaltres posem, de moment, el punt i final a aquest temps de pilota, però sabem que enguany el compromís de tindre a la gent de la pilota a nosaltres, i quan passi Madalena tornarà a vindre, tornarem a parlar de pilota, parlarem de futur, però també farem anàlisis del que s'ha viscut. Fem una paradeta i continuem així en la tribuna en Televisió de Castelló.